Bon dia. Aquí estem, amb la primavera. Curiosament, ens està passant una cosa molt bonica dintre del problema que tenim, no? D'aquest virus que ens ha coronat i ens ha deixat a casa. Hi ha una cosa que jo crec que és una sincronització. Ja que nosaltres no ens hem aturat, hem seguit amb totes les nostres coses, hem anat fent i desfent a la naturalesa, al medi ambient, amb les indústries, els cotxes, les necessitats. No ens hem aturat. La naturalesa ens ha enviat missatges de que havíem de parar i no vam parar. I ara, per mi, això és com si fos una sincronització de la matèria amb el temps, no? És com si nosaltres ens haguéssim avançat i haguéssim corregut massa i el temps ens haguéssim avançat el temps, no? I que la naturalesa pues, ara ha fet un pas, ens ha aturat, ens ha aturat perquè no podíem seguir per aquí, perquè si no acabaríem abans d'hora. Acabaríem amb la naturalesa abans d'hora que ella es pogués transformar, que es pogués reestructurar. Doncs per mi això és una sincronització de la matèria amb el temps. Bueno, no sé si m'he explicat gaire bé. Bon dia, Om Shanti.